També ens volem fixar avui en el nou centre aquàtic i fit de fitness de Reus, perquè a tot plegat la pandèmia del coronavirus ha endarrerit els tràmits burocràtics, tot i que des del consistori esperen que a finals d'any avancin i posteriorment puguin ja treure licitació als seus treballs. Ara hem de preparar el plec de condicions, on escoltarem les diferents visions que té la gent i els posarem aquí dins. Esperem tindre-ho llest abans de final d'any i llavors treure la licitació. Ens ha retrasat una miqueta, això teníem previst fer-ho al març, ara se'ns ha retrasat una miqueta, però esperem que no ens afecti més.